Fonts del PSOE descarten que el retard en el nomenament dels ministres respongui a una crisi amb Unides Podem. El portaveu del grup socialista al Senat, Ander Hill, diu que és normal que Pedro Sánchez vulgui dedicar uns dies a decidir qui compondrà l'executiu de coalició. Hill defensa que el PSOE s'ha centrat a tirar endavant una investidura complexa i que és lògic que ara el president dediqui un temps a la composició i disseny del gabinet. Per cert, fa pocs minuts hem sabut que Pedro Sánchez telefonarà demà a Quim Torra, president de la Generalitat Catalana, per acordar ja una propera trobada.